de la Colla de Dansaires de Càlig. L'any 1991 es va iniciar a Càlig la recuperació de la festa de Sant Vicent. Després de 34 anys d'un parèntesi que no va significar, però, l'oblit d'aquesta manifestació popular, però les circumstàncies que van acabar diverses dècades van amagar una de les tradicions que més identifiquen aquest poble del Maestrat i que té les arrels, almenys, del segle XXV. La Colla de Dansaires, agrupació nascuda del poble i que té com a primera finalitat el manteniment espontani de la cultura calitzona a través de la dansa, les jotes, la manifestació de la cultura pròpia mitjançant l'expressió dels cants, de la nostra de vestits i complements tradicionals recuperats amb esforç i entusiasme. Té la seva millor expressió a la festa de Sant Vicent que Càlig celebra el segon diumenge de Pasqua. Tanmateix, tret d'aquesta fita anual, també participen altres celebracions festives de la població, que són durant la processó de Sant Llorenç, patró de la vila, i el dia 6 de setembre, festivitat de la Mare de Déu dels Socors. Amb tot, d'uns anys cap ací, una bona part dels components del grup han dut una mostra de les tradicions calitzones a altres pobles, i no sols per fer una exposició del que es fa a Càlig, sinó per aprendre, mostrar i sobretot compartir la cultura tan rica i plena de matisos que creix cada dia amb més força a casa nostra. Des de 1991, alguns xiquets, que ara són la major part dels components dels dansaires actuals, s'han volcat a mantenir aquesta tradició. Esperem que no decaiga la il·lusió en els joves i els pares perquè els nostres ball i cants tradicionals no es perguen. Baix la tutela de Vicenta i Carme, seguidament interpretaran la dansa de Sant Vicent, la jota dels xiquets i la jota dels quintos. I ara ballen les xiquetes Carla Llorac, Carla Prunyonosa, Úrsula, Laia, Júlia, Gemma, Alba, Clàudia, Núria, Kira, Judit, Izasco, Daniela, Noa, Ainhoa i Balma. Thank you.
Thank you.